De ben segur que en els més de 150 anys d'història d'aquest establiment, milers de persones han entrat per comprar els caramels tradicionals que hi elaboren artesanalment o la seva variada pastisseria. Actualment, a més, amb la comoditat que ofereixen les noves tecnologies, qualsevol persona pot fer una passejada virtual per 70 establiments emblemàtics de la ciutat. Al web de la Ruta dels Emblemàtics i gràcies a les imatges de 360 graus es poden admirar els productes, l'arquitectura i la tradició que emanen d'entre les seves quatre parets. És un nou concepte de guia en el sentit de que és interactiu 100%. Bàsicament es tracta que la gent la pugui portar al mòbil, pugui definir prèviament allà on te vol anar a visitar i a partir d'aquí doncs, senzillament s'hi acosta i ho visita. Tots els comerços estan localitzats en un mapa i en un llistat estan ordenats per la seva antiguitat. Així, entre el restaurant més antic de la ciutat, Can Culleretes, del 1786, i la Manual El Pergatera, del 1941, es poden trobar farmàcies modernistes, botigues de gèneres de punt o herbolaris. També n'hi ha d'altres més especialitzats, com la Casa per Ramon, dedicada als instruments de corda, o l'Estamperia Sant José, que ven articles religiosos. La ruta també es pot consultar a través d'un llibre electrònic gratuït. Cada establiment doncs, té un capítol específic. Van començar pel més antic i va evolucionant. Llavors, aquí, si cliques aquí, doncs, te situa on està l'establiment. Llavors aquí tenim una galeria fotogràfica, una mica les especialitats de la casa i clicant aquí doncs, accedim a la Street View i a navegar per l'interior de l'establiment. L'eina està pensada per apropar aquest patrimoni comercial als barcelonins, però també als visitants. De fet, la tercera ciutat que més entra al web és Nova York, als Estats Units.